Aquí els dos comentaristes de luxe d'aquest campionat, campionat local de Benavent, de partides de pas a passa. Quin equip creus que guanyarà? Siscu? No m'ensenyis el cap, sortia una mica, així. No sé, l'Oriol i el Arnau. L'Arnau, és que guanyarà? Sí. Clar, perquè l'Oriol és una mica rata, que sí. Guanya sempre per això. És que és el que és allà, eh? Aquí tenim un personatge d'excepció. Aquí un dels monitors del Club d'Escacs Benavent, el senyor monitor. Què diu? És ell? Vostè és el monitor del Club d'Escacs Benavent? Sí. Sí? Com creu que ha anat aquest campionat? Sí? Molt malament? No m'estranya. No m'estranya. No es pot pedir peres a los ojos. Aquest campionat de pas a pas, qui el guanyarà? Tu el guanyaràs? Tu sol? O amb el nieto? L'Andreu i aquesta de Ricard. Vinga, va, el qui perdi entrarem el Ricard i jo. Sí. Bueno, va. Va. On està el molinero? Perdi d'aquí, entro jo, entro jo, que perd. Ojo! Pel senyor Nieto. Passa tot el que tingui, passa tot el que tingui. Anau, Arnó, la tècnica de l'acaparació de coses per intimidar els rivals. La tècnica de l'Oriol Mas, agafar les peces d'un taula del costat 58. Se li ha passat el cap ara, eh? Oriol, pots agafar peces d'aquell tauler d'allà, eh? No veurà ningú, home, no veurà ningú. Vinga, se li rata. Santa Maria està concentrat. Agafa una peça, va, venge! Sí, senyor! Sí, senyor, l'últim minut, aquí l'últim minut, aquí, Santa Maria. Ala, no se l'esperava. Caque, home. Ai. Aquest rei d'aquí està més mort. Com estàs, rei? Caque. Això era la retransmissió del torneig de pas a pas de Benavent, però ja m'he cansat. Au! Despedim la connexió Vilaseca, Tarragona... Arrancem.